em parlava, vostè feia servir a la seva pregunta quina credibilitat es donava a la, a la compareixença aquest matí. Ja no faig referència a la, a la compareixença en concret, sinó que eh, el concepte de credibilitat avui amb, de la mà del govern espanyol està molt, molt malmès. Credibilitat i confiança són dos, dos aspectes dels que anem Uh, dels que va absolutament necessitat el govern espanyol. En tot cas, el que està clar és que el govern espanyol és l'únic responsable d'aquest cas d'espionatge, sigui per acció o per omissió, sigui perquè han permès, sigui perquè han deixat fer, sigui perquè ho sabien, eh, hi ha una complicitat i ho han de clarir, perquè en tot cas en són responsables. Si ho sabien tot o una part és molt greu, perquè ho han permès, i això els convertirà en còmplis. Si no ho sabien podria ser encara més greu, perquè no controlen ni el seu propi estat, per tant, uh, tot es resumeix amb massa interrogants i massa silenci al voltant d'aquests. Cal ja una comissió d'investigació i cal arribar fins al final per aclarir el que ja és l'escàndol polític més important d'espionatge a Europa. Li preguntava també si descarta o el govern considera que no hi ha la possibilitat que hi hagués un tercer país al darrere d'aquest espionatge. El, el Govern està a l'espera de respostes, el Govern és una, és una víctima de tot plegat i per tant aquí no anem a, a fer supòsits, a, a portar teories o, o a parlar d'hipòtesis. El que calen són certeses i el que cal és tornar a repetir... Eh posar llum o despejar tots aquests uh, interrogants que hi ha i per tant qui ho ha de fer és el govern espanyol i cada minut que perdem és un minut perdut. Què estem esperant perquè hi hagi aquesta comissió d'investigació? Ja no és només el tema de l'espionatge, és com dèiem els pilars bàsics de, de l'estat de dret.